Hola, bon dia a tothom. A veure, jo... Perdona. Sí, perdoneu. Sí, és perquè presteu atenció. Aquestes fitxetes que us ha ensenyat, no ho havia vist, la Cristina, i que algú us ensenyarà, són materials que tindreu disponibles. No ens demaneu ara mateix on estan, però la setmana que ve o en pocs dies o en un mes els tindrem, sí? Vale, o sigui que presteu atenció perquè és el vostre material. De fet, l'heu fet vosaltres. Vale. Sí. A veure, jo tinc d'aquí 3 cursos per presentar-vos. Començaré pel primer que toca per aquest ordre, que és el de reptes de robòtica. Llavors, aquesta presentació que veieu aquí, si algú està interessat en tenir-la i tal, li puc compartir, si m'ho demanen, però anem a comentar una mica el de EDU. De l'EDU ja se n'ha parlat en algun moment, és la placa que està desenvolupada aquí a Catalunya pel CityLab, i jo sempre dic, quan parlo amb algú de plaques i tal, que és potser la més oblidada de totes, tot i que és l'única que ha estat, diguéssim, dissenyada i desenvolupada aquí. Llavors, donat això, ja fa temps que fem cursos per a aquesta placa. Llavors, com organitzem el curs, en aquest cas de l'EDU? Doncs li diem reptes de robòtica amb EDU. Fem 18 sessions síncrones, telemàtiques, coincidim el formador i els alumnes, després 8 hores, més o menys, sempre, de treball personal, i després 4 hores, per arribar a les 30 que se certifiquen, d'una sessió presencial, ja sigui ahir o avui. Això és una llavors que és un mínim comú que tenen tots els cursos. Llavors, què es fa en aquest curs, o en la majoria de cursos que fem a Robolot? Doncs sempre l'objectiu és aprendre fent coses. No són cursos teòrics, que explica teoria i tal, sinó que són sempre molt pràctics. Llavors, fer servir la dotació de robòtica, perquè aquesta placa es podia adquirir, recordeu, l'any 2024, i aprendre fent servir la placa. I sempre amb un altre objectiu, que és portar tot el que fem a l'aula, com veieu aquí. I com a últim objectiu, que com comentava el Toni ara, que tots els projectes que es desenvolupen durant els cursos, després els compartim perquè tothom pugui accedir i pugui agafar-los, adaptar-se'ls o fins i tot aplicar-los directament a l'aula. A qui va adreçat aquest curs? En el cas de la placa EDU, nosaltres hem pensat que podia anar adreçat perfectament a professorat de primària, sobretot de cicle superior, a professorat de l'ESO o professor de batxillerat. A primària, per començar amb reptes guiats, més manipulatius i molt visuals. A l'ESO, com veieu aquí, per allà començar a treballar el pensament computacional, el prototipatge i la resolució de problemes, i a batxillerat, per què no? Hi ha una cosa més, projectes més oberts, més que els alumnes ja puguin decidir el que volen fer. Utilitzar més sensors, més actuadors i disseny tecnològic aplicat, com podria ser dissenyar objectes en 3D i tal. Llavors, les sessions del curs, aquí teniu, ara no entraré en totes les sessions per no allargar-nos molt, però tenim un de documentació, també és un dels conceptes que tenim a Robolot, que és sempre documentar-ho tot, com hem vist aquest matí amb el Francisco, amb el Fede, nosaltres igual, sempre cada curs té associada la seva documentació. Llavors les sessions, bàsicament miro la primera i la segona, la primera sempre és presentació, fòrum i tal, presentar una mica els materials que farem servir, llavors cada sessió anem, allò que dèiem, anem fent tot pràctic, perquè després tot això es pugui aplicar. Llavors, aquí un petit resum que el 60% del curs són sessions que fem síncrones, el 27% del curs seria el projecte i el 13% seria la jornada aquesta o la jornada d'ahir. Llavors, jo no us posaré tots els projectes, però aquí teniu un recull dels títols. Aquí veieu els títols dels projectes que s'han presentat en el curs que es va fer el primer trimestre. Per exemple, un dispositiu d'anàlisi de confort de l'aula, un EDU lluminós amb Snap, que és l'exemple que ara us posarem. El company que va fer aquest projecte havia de venir i l'havia de presentar ell, però s'ha excusat perquè ha tingut un problema familiar d'última hora i no el podrà presentar, però us posaré ara un vídeo perquè el veieu. Un altre va fer servir la pantalla LDU, perquè una de les característiques que té aquesta placa és que té una pantalla que és molt interessant, i el comandament a distància. Un va fer un estudi del moviment rectilini uniforme fent servir la pantalla, un quiz d'animals, un rec intel·ligent amb la placa, un robot fantàstic, que seria anar una mica més enllà, i un altre sistema de rec automàtic i manual per inundació. Llavors, per acabar, us ensenyo, si algú després està interessat en veure aquesta presentació, aquí teniu un mini quiz, un mini qüestionari,
per veure si aquest curs és per vosaltres. Perquè també la idea, penso jo, que és que els que esteu aquí no heu fet aquest curs, doncs segurament l'any que ve, segurament. Depèn de nosaltres, jo penso que sí, i a més renovat i millorat amb el que s'ha parlat justament aquest curs, el que s'ha parlat aquest matí, amb l'SNAP i tot això, introduir-ho aquí, penso que serà molt xulo. I us poso ara molt ràpid el vídeo del Quim, és el projecte que ha fet el Quim, que en aquest cas ha unit el que és la placa, que la teniu aquí, ha unit la placa amb Snap. Llavors ha unit aquests dos mons, el món virtual, diguéssim, de Snap i el món físic de la placa. I ha fet un projecte on controlava, com es diu, el senyoret aquest, Adolfo, no? Alonso, això, l'Alonso, que no me'n recordava ara, doncs ha controlat l'Alonso des de la... És un projecte senzill, però a veure, que combina els dos mons i penso, i per això una mica els vas escollir, sap greu pels altres que no he presentat aquí perquè no es poden presentar tots els projectes, perquè hi ha una mica el que ha fet el Quim. I per part meva jo diria que ja estaria.